Nosaltres aquí tenim un excés de, de, de persones, hi ha massa pressió de turista, hi ha massa pressió de persona que no permeten i que a la llarga ens portarien a un malmatament precisament d'aquest patrimoni d'en Gaudí. Jo crec que la primera cosa que, per, que farem serà doncs, que el propi patrimoni doncs, estarà molt millor cuidat i molt millor conservat, aquesta és la primera cosa. Però evidentment aquí hi ha una segona part importantíssima, que és que els barris del voltant estan suportant una pressió de turistes que no es, no es pot aguantar en aquests moments. Ens sembla que el que fem sigui i estrany, no sé què és el que passa a tot arreu. Allà on hi ha un, una obra monumental, estigui dins d'un parc o no, doncs evidentment es regula, que això és el que hem volgut fer nosaltres. Però a més a més ho fem d'una manera que el ciutadà que viu als, als, barris del voltant tindrà directament accés a través d'uns carnets que se'ls enviarà, però la resta de ciutadans també ho podran fer-ho a través d'un carnet que podran treure's com a amics del Parc Güell. Hem d'acabar de mirar exactament el nom encara, però això estem treballant. I ja estic convençuda que Ara costa una mica que la gent no entengui això de la regulació, però estic convençuda que sis mesos després que hagi començat aquesta nova fase, tothom veurà els beneficis, perquè el ciutadà de Barcelona, encara ara no hi va, perquè quan hi va està ple de gent i no pot ni entrar pràcticament, doncs ara hi anirà. I el turista també estarà més content, perquè també ho veurà amb millor qualitat del que ho està veient fins ara.